Abans de començar amb la taula rodona, jo soc la Laura de la Fred Rural, que és un festival d'economia social i solidària rural que s'organitza des del 2019 i cada any s'està organitzant una comarca rural diferent i ens ajuntem diferents organitzacions per poder celebrar les diferents economies rurals que existeixen al món rural. I avui el que parlarem és quin és el desenvolupament econòmic que hi ha aquí a la Cerdanya, en els entorns rurals, quins són aquests reptes que ens trobem i quines solucions col·laboratives podem generar, estan emergint o ja existeixen a dia d'avui. En aquest format que presentem sí que parlaran elles, però ens agradaria que poguéssiu participar totes vosaltres. Per això a l'entrada us hem donat uns pòstits que pugueu apuntar tots aquests reptes i solucions col·laboratives i poder-los enganxar en aquesta pissarra que hi ha aquí. D'aquesta forma podrem tenir un recull de totes aquestes aportacions i poder-ne fer difusió per xarxes i a la web de Caratanya, recollint totes les seves propostes també. Sí? Així que comencem una mica el que estàvem parlant, com l'economia és l'expressió cultural de la nostra societat i aquesta està en interdependència amb el nostre territori on habitem, com li podem donar resposta de forma que ens corresponsabilitzem totes en aquesta economia, que moltes vegades, si no està arrelada al nostre territori, comença a precaritzar la nostra societat o comença a ser una economia més extractivista. Hi ha apostes que s'estan fent que donen aquest arrelament a la nostra economia i per tant donant resposta a no precaritzar les nostres feines ni extraure, sinó generar abundància en els nostres ecosistemes que vivim. I avui parlarem de totes aquestes coses, però sí que volíem començar detectant quins són aquests reptes que vivim a la Cerdanya en relació al desenvolupament socioeconòmic. No sé, però si voleu primer ens presentem i podeu dir d'on veniu i què és el que feu. Començo jo? Bona tarda. Jo soc la Marta, treballo al Consell Comarcal de la Cerdanya i la meva figura una mica va sorgir perquè soc tècnica de la Federació Cooperativa del Pirineu i Aran. És una aposta que es va fer des de l'administració pública perquè teníem molt poca massa cooperativista al territori. I bé, des d'allà s'han anat tirant amb algunes tècniques de tot el Pirineu i Aran i poquet a poquet hem anat intentant implantar, assessorar, ajudar la gent que volia muntar una cooperativa, alguna empresa d'economia social i solidària i poder anar també implicant les empreses d'economia social i solidària que hi ha al territori. I d'aquesta manera anar creixent i fins a aquest any que hem anat, l'any passat i aquest, hem anat ja incorporant empreses perquè podem dir que per sort va creixent aquesta opció i bé, aquí estem per presentar-ho una miqueta. Hola, bona tarda. Jo soc la Mariona de Guaitara, el meu projecte es diu Guaitara. Jo fa 4 anys que vaig arribar a la Cerdanya, venia de Barcelona, i el meu projecte ja tenia allà. I és un projecte, no és una cooperativa, però és un projecte d'economia social i solidària i el que fem és acompanyar i ajudar a persones que impulsen projectes amb valors, que tenen projectes d'economia amb impacte positiu, a que els expliquin millor. Pensem que a vegades precisament el que falta és saber-los explicar per poder-los expandir per, digueu-ho utòpica, però per anar desbancant el capitalisme a poc a poc. I és una mica amb el que treballem. I formo part també de XES i estic dintre del PAMAPAM, que és el mapa d'economia social i solidària de Catalunya, que si no ho coneixeu és molt bon lloc per descobrir projectes que tenen impacte
positiu, i ja que a la Cerdanya de moment hi ha pocs mapejats, jo estic col·laborant per mapejar-los. Com es diu, perdona? El què? El PAM. PAM.org. És una pàgina web que és de Garxés, que potser ho expliques tu millor, no? I bueno, quan has de buscar proveïdores, llocs, restaurants, cases rurals, doncs és un bon lloc per anar a buscar. I jo soc la Júlia, soc membre de l'Accés Pirineu, que és una xarxa local de Catalunya que abarca totes les comarques de la Pirineu i Aran. La xarxa d'economia social i solidària defensa un sistema econòmic respectuós amb les persones, amb el medi ambient i amb els territoris, i funciona sota criteris de democràcia, horitzontalitat, transparència, equitat i participació. Llavors, la xarxa local, hi ha diferents xarxes territorials a tot Catalunya i la d'aquí farà un any i mig que l'estem engegant i una mica l'objectiu és enxarxar-nos amb les entitats i persones a títol individual que tenen ganes de transformar una mica aquesta economia i ajudar-nos i cooperar amb nosaltres. Gràcies. Doncs ara ve la pregunta de quins són els reptes, quina és la situació que viu avui dia la Cerdanya en relació a aquest desenvolupament socioeconòmic. Què ens podríeu dir des d'on esteu ubicades amb aquesta mirada transformadora? Com definiríeu aquests reptes que avui dia viuen? S'estava i sí comença, perquè abans estava compartint unes dades que Doncs una mica a nivell del territori de l'Alt Pirineu i l'Aran, com a dades importants per aquesta pregunta, ens trobem en un territori de muntanya que està format per municipis molt petits amb molt baixa densitat de població. És el 19% de tota la superfície de Catalunya, només l'1% de la població de Catalunya. I està format per pobles que tenen tenen més de 500 habitants. I a nivell econòmic, el model que tenim està basat en ingressos del turisme. Hi ha un 25% del PIB que és el sector turístic, a diferència de la mitjana de Catalunya, que és un 11%. I això ho relaciono amb la renda anual, que és la més baixa de tot Catalunya, amb una mitja de 8.300 euros per persona. Quan la mitja de Catalunya és de 14.500, i això és degut a aquest model econòmic que genera feines precàries, estacionals i mal pagades. Llavors aquests serien un dels reptes. Després també és l'única vegueria de Catalunya que no té cap centre de recerca, desenvolupament i innovació, i això també fa que joves que han crescut aquí vagin a estudiar fora i al tornar no tinguin oportunitats laborals en el seu àmbit. Sumat també a una situació d'emergència climàtica on en territoris com el Pirineu i Aran s'estan intentant impulsar projectes com els Jocs Olímpics d'hivern en un context on hi ha estudis que diuen que d'aquí 10 anys no tindrem suficient net per i haurà de ser artificial, no? També el tema climàtic, vivim en un país on hi ha molta massa forestal que no està gestionada, molts boscos, i això suposa un risc de grans incendis i també crec que seria un tema molt important. Gràcies, Júlia. I Mariona, Marta? Clar, després de totes les dades que estan a terra, jo parlo com des de la meva percepció una mica, però potser des d'aquest temps que estic aquí a la Cerdanya sí que es veu molt el contrast. Clarament l'economia de la Cerdanya es mou molt, evidentment, pel turisme. Després hi ha tota la part agroalimentària, que tenen uns dinàmiques molt diferents, no? O sigui, és molt estacional. Per sort estan havent molts espais de col·laboració entre les dues, però no sé si a nivell econòmic, és a dir, els projectes d'agroalimentària estan bastant ben precaritzats, també es costa bastant sobreviure i crec que seria molt important fer feina aquí per preservar-los, perquè aquí hi ha un concepte cultural molt important que no hauríem de perdre. I després hi hauria com una altra quota, que és la de totes les persones que volen emprendre, sigui gent d'aquí com gent que ve de fora,
que sovint falta una mica el suport comunitari, no? Potser no tan institucional, perquè evidentment es pot anar a promoció econòmica i allà tens ajudes i més, però una mica no sentir aquesta soledat de la muntanya, no? Que ja passen molts projectes, però quan estàs emprenent de manera més començant un projecte, doncs fa falta molt aquesta cooperació. Gràcies. Jo, la meva aportació també és una mica a nivell mig institucional, perquè és on treballo, però també des de l'observació de que fa anys que visc a Cerdanya i bé, amb les dades de la Júlia a la mà, Cerdanya té un problema que és les segones residències, no? És a dir, vivim de les segones residències, vivim del turisme, hi ha poca desestacionalització, hi ha poques oportunitats laborals i és cert que les feines són precàries i mal pagades i temporades, no? Llavors tot això planteja un problema a l'hora que la gent es quedi a la comarca i busqui noves oportunitats, perquè de vegades també costa, no? Imaginar-te què pots fer fora de les 4 feines habituals que hi ha, no? I és cert que si mirem la Cerdanya així en general, no? El que tenim és poc habitatge per la gent que hi vol viure, poques oportunitats de comprar o llogar i molta segona residència. És dir, que és ja comencem amb un tema principal, no? Que és el poc accés a habitatge i a feina, que és bàsic perquè es mantingui la gent a la comarca. No, que amb tot aquest tema jo crec que a més hi ha uns programes territoris que estan més pensats per la gent que ve de cap de setmana que per la gent que hi viu cada dia. I això també seria que hauríem d'intentar fer una vida còmoda i amb facilitats per la gent que està tot l'any aquí. Gràcies. No sé si voldríeu desenvolupar algun d'aquests reptes que s'han destacat, no? Ha comentat, no? El tema del suport mutu, el tema del turisme, el tema de la dignitat, no? De la feina, la precarització. No sé si ens podeu posar alguns exemples concrets que hàgiu vist en les vostres feines o en els vostres llocs. Pots afegir nou? I tant. No, més que res de pensar que vivim en un territori que la població està molt dispersa i això tendeix també a que hi hagi una mica d'individualisme a l'hora de pensar en col·laborar o de pensar en fer coses conjuntes, no? I llavors, i més al ser un territori de muntanya, que també la vida amb la neu, amb el fred, amb que sigui més dura, hi ha la tendència aquesta, no? De mirar per nosaltres només i no una mica al voltant del que tenim que l'afegeix. Sí, no? Es comentava, no, que el tema aquest abans la Mariona recordo que comentava, no, que això moltes vegades ha donat el tema de la supervivència. No sé si vols desenvolupar més el tema més d'aquesta mirada més individual, comentava en el sector. Sí, sé de què parles, però no sé si ho pots dir. No, bueno, que clar que si estàs en un moment o un moment vital molt precari, o sigui, tot el concepte col·laboratiu és preciós i ens porta molt lluny, i jo crec molt, no? Però que quan estàs en un moment molt precari, al final el focus va cap a sobreviure. Llavors, costa mirar fora a veure qui em pot ajudar, tot i que molts cops seria una de les solucions, no? Però estic tan precari que necessito sobreviure i per tant no m'hi pot costar. A vegades potser aixecar una miqueta la mirada. Sí, jo també relaciono el tema de l'individualisme, que m'imagino que en molts territoris rurals s'ha desvaloritzat molt la feina, la manera de viure, la cultura de les persones que han viscut aquí tota la vida i que també a la primera vegada crec que el capitalisme va entrar molt fort va fer pensar que la manera de fer abans no era la manera bona i això potser també ha generat com desconfiança i genera aquestes actituds més negatives. També molta gent s'ha quedat en projectes molt sola, no? En projectes que abans eren familiars, doncs existeix molt el perfil de ramader que treballa supersolitari, que no té temps per fer absolutament res més que
feina i aquesta expectativa. Sí, i també com és que aquí en la Cerdanya ja comentaves que hi havia pocs mapatges de pam a pam, no? D'iniciatives d'economia social i solidària, o la Marta, que estàs a l'Ateneu Cooperatiu, no? Que és quantes cooperatives existeixen aquí a la Cerdanya, la gent emprèn en format d'economia social i solidària en cooperatives? Bé, cada cop hi ha més gent que està optant per aquesta opció. Hi ha un parell de problemes. Un és que hi ha com una mica de recel per les cooperatives o per la història que pugui haver prèvia a Cerdanya. I després també és cert que cada cop està pujant gent o més jove o amb idees com més obertes i es volen instal·lar aquí, i una opció que opten és les cooperatives o una SL o SLL, conèixer com era, però que sí que es van, poc a poc anem trobant. És a dir, fa 4 anys potser n'hi havia 5 i ara potser en podem trobar ja 10. Vull dir que anem fent feina de formigueta, però l'anem fent. Però jo crec que també és donar a conèixer que existeix aquesta opció, que no està barallada amb el capitalisme, però que han d'existir totes dues perquè és una bona opció, perquè té molta cura de la gent, de la gent que treballa amb tots plegats, del medi ambient, d'una sèrie de conceptes que crec que també molta gent d'aquí els comparteix, no per això vol dir que hagin de ser una cooperativa, no? I després tenim un mica problema que és d'educació o formació, amb els prescriptors que podem anar a demanar com una gestoria o una assessoria expliquin que és una cooperativa o els hi portin els papers. No, costa molt que això existeixi i s'està fent feina des de l'Ateneu de formació en aquest aspecte, que es puguin anar coneixent aquesta opció d'empresa. Gràcies. Si vols sobre el PAMAPAM també puc explicar, perquè clar, el problema del PAMAPAM és més aviat el clàssic de recentralisme, no? El projecte es va fer des de l'Aixés conjuntament amb CETEM i va començar a Barcelona molt fort, es va mapejar a Barcelona i està a tope. De fet, jo li dec molt a aquest projecte i crec que estic aquí gràcies a que m'ha arribat molta gent que em coneix a través del PAMAPAM, però quan vaig venir a la Cerdanya Llibre vaig canviar l'adreça que PAMAPAM, vaig dir que estava jo sola a Cerdanya. Què està passant aquí, no? Llavors, una barreja d'il·lusió de dir quantes coses a fer, però de ràbia també, de dir no pot ser, segur que hi ha projectes, no? Llavors em vaig fer voluntària per mapejar. He mapejat molt poquet, o sigui, són uns deures que encara has de fer i hi ha més gent que em costa que està mapejant perquè estan apareixent més coses. El que jo he detectat és que tot i que ser cooperatives on hi ha moltes, hi ha moltíssims projectes d'economia social i solidària que no saben que són projectes d'economia social i solidària. És a dir, normalment qui ha treballat tradicionalment tota la vida, som ramaderia, a més, l'economia circular la tenim més integrada perquè qualsevol de nosaltres que vinguem ara a dir que fem economia circular, no? Llavors, crec que falta aquesta feina que estic impulsant jo, perquè si hi ha més gent que publica voluntària, doncs seria molt interessant per poder posar en el mapa també els projectes que ja existeixen des de fa molts anys i els nous que arriben. Gràcies. No sé si volies afegir alguna coseta. No, estic d'acord amb això que explicaves. Pels que no sapigueu, quan tu mapes un projecte com el PAM, el que fas és fer una entrevista al projecte i es fan una sèrie de preguntes perquè tu per poder entrar en aquest mapa has de complir un munt de criteris. I aquests criteris estan classificats en 3 grans blocs, un que seria com l'organització interna del projecte, criteris democràtics, condicions laborals, etc. Una altra part més social i una altra part més ambiental. I clar, per exemple, aquí hi ha projectes que no saben que són d'economia social i solidària però que estan superarrelats al territori, que hi ha per un munt de coses que és a les ciutats on s'ha d'aprendre d'aquesta manera de fer. Doncs si voleu seguim amb la següent pregunta, que és el que s'està
s'està realitzant, ja hi estàvem entrant, no? Que hi ha pràctiques tradicionals que sempre han funcionat amb aquest impacte positiu i col·laboratiu al nostre territori, però també què està emergint, què és el que també què podem fer, quines solucions col·laboratives podem estar generant perquè aquest impacte, ens puguem corresponsabilitzar de veritat de l'economia i donar aquest impacte positiu. O sigui, per poder generar tota aquesta abundància i custòdia al territori. Podríem parlar d'iniciatives que ja existeixen, no? Que la Maria ho comentava abans, de la biblioteca, no? Hi ha associacions o activitats, a nivell que s'ha reaccionat a seguir. En l'agroalimentària, no? Hi ha tot el moviment de xarxa agroalimentària, després hi ha la biblioteca que agrupa Alt Urgell i Cerdanya. Hi ha projectes que sembla que venien de lluny, però en el moment de la pandèmia va haver molta agilitat per organitzar-se per poder seguir servint els productes. Jo en els restaurants hi havia un estoc de producte i es van com agrupar per poder fer comandes online, coses que s'han tirat molt de temps. I crec que podem mirar allà i aprendre bastant amb altres sectors. No sé si voleu continuar, què és el que podríem generar amb aquests reptes que hem detectat, del turisme, les residències, l'emergència climàtica, la dignitat laboral, què és el que podríem generar, quines solucions podríem generar o el que no s'està fent. Aquí també es pot imaginar com un nínxol de professions, és a dir, si hi ha molta massa forestal que està per explotar, s'està parlant d'energies renovables constantment, ja entrem en l'energia circular, en l'economia circular, és a dir, hi ha tota una sèrie de professions que potser no existeixen al territori i que poden existir, i per què no? I poden ser en format cooperatiu o en format mancomunat o com es pugui engegar. Però també pensar que són professions que poden estar durant tot l'any, poden perviure durant tot l'any al territori, perquè són necessaris. I que d'aquí, d'aquestes mancances o d'aquest estat de la Cerdanya en el moment, es pot imaginar maneres de viure-hi, d'intentar sortir-ne. Inclús mancomunar serveis i es fa a vegades entre ajuntaments, doncs per què no entre pagesos, entre diferents empreses o veure a quin nivell es poden sorgir noves professions aquí per poder viure tot l'any. I potser un tema de fer una reflexió cap a dintre, abans d'anar al col·laboratiu, és com mirem-nos a nosaltres per veure quantes persones que es creu aquí, per exemple, o que hi ha a la Cerdanya que tenen el seu projecte i ja s'està funcionant, per entendre si és economia social i solidària d'entrada, sense valorar-ho, entrar a veure què és, que no tenim per què saber-ho d'entrada, i després, si no és el cas, veure què puc fer jo, és a dir, què està fent el meu projecte per millorar el territori, però a diversos nivells, no només dir, està generant ocupació, però si l'ocupació no és de bona qualitat, o si estic generant contractes temporals i després la gent ha de marxar, potser no seria el tipus d'ocupació que està enriquint en el bon sentit del territori. És a dir, de quina forma el meu projecte està fent de la Cerdanya un espai millor per viure. Jo crec que primer fem aquesta pregunta, després anem a ajuntar-nos per poder anar des del lloc, potser amb la feina, amb els deures fets. Jo estic d'acord amb el que esteu dient. Com deia la Marta, com diversificar l'economia, que no estigui tots els recursos centrats en aquest sector terciari i potenciar tota la part de l'agricultura, la ramaderia, la indústria. I tot això es pot fer a través de projectes d'economia social i solidària. I després també posar en valor això que dèiem abans, totes aquelles maneres de fer que es donaven aquí, feina col·lectiva, suport mutu, o l'ajuntar-nos en tot el poble i fer comú, posar en valor la cultura i els valors del territori, perquè hi ha moltes coses que
pistes d'esquí, no? Com veure quines són i potenciar-les i paral·lelament demanar a les administracions una aposta ferma per anar transformant aquest model econòmic. Llavors jo crec que el model cooperatiu pot ser una alternativa a aquest model familiar que es donava abans sobretot, no? Com model familiar com a estructura econòmica, que ara ha passat a ser una cosa molt individualista i aprofitar com aquest model cooperatiu per agrupar-nos i treballar plegats. Gràcies. Pots desenvolupar més el del model aquest cooperatiu, no? Que comentaves familiar i ara podria ser cooperatiu? Com si ara la situació de ramaders o pageses és en individualitat i amb bastanta precarietat, com podria ser aquest imaginari més cooperatiu que es proposa? Sí, per exemple, en el cas de la ramaderia, que tinc molta d'experiència durant uns mesos, és una feina superesclava, no? Que s'estava 24 hores, hi ha aquestes lluís que depenen de tu i si ho estàs fent tu sola, doncs bàsicament només pots fer això i no pots ni posar una l'altra, no? I llavors entenc que abans s'organitzaven en famílies molt grans i treballava tothom i ara que ja no es vol fer d'aquesta manera o era una manera molt precària, doncs entenc que el model cooperatiu on és un projecte d'unes quantes sòcies permetria que tingués, que aquestes sòcies treballessin amb més qualitat, no? I ajudar-nos i fent-se suport. També comentàveu, no, que hi ha totes aquestes pràctiques més tradicionals com l'economia circular o així i també estava comentant molt el tema de l'economia social i solidària. Com poden entrar en diàleg aquestes dues mirades que avui en dia conviuen? Es refereix a l'economia social i solidària i economia circular? O l'economia més tradicional que hi ha aquí que aporta en el territori? Jo crec que és el que dèiem abans, no? Hi ha gent que està treballant al territori que ja està fent economia circular i està fent economia social i solidària sense saber que està fent tot això. Vull dir que això ja ve implícit, és a dir, si tu t'estimes mínimament el territori i vols que tiri endavant, entenc que intentaràs cuidar el medi ambient, no? o que hi hagi que puguis viure dignament aquí per poder mantenir durant tot l'any que puguis viure, però és que hi ha gent que ja ho fa, ja es fa implícit, no? A vegades no cal buscar tant, vull dir, és que sí que hi ha gent que potser té una empresa i no té cura del medi ambient o no reciclo o no ho fet, no? Vull dir, però jo crec que es deuen ser ja... Vaja, em sembla que han de ser ja pocs, no? Vull dir, un pagès normalment ja mira que tot vagi a parar on toca o que hi hagi com un reciclatge natural, no? De tot, que ja ho utilitza tot. Això jo crec que és important posar un valor ara que l'estem comentant, però també com difondre, perquè crec que hi ha una qüestió també d'autoestima d'aquests projectes que han sigut professions que no han estat molt valoritzades durant molts anys i que ara per sort estan tornant a tenir la seva importància, però dir, no, és que ara la ciutat t'estan copiant, estan fent el que tu has fet tota la vida. És a dir que... Gràcies, noies, per la jornada. Marta, jo tenia una pregunta que has fet, has parlat de projectes relacionats amb massa forestal, si podries explicar una miqueta més amb això. I després a les 4 us volia preguntar, no sé com enfocar la pregunta, però què passa amb la gent gran? O sigui, ja veig que jo fa 2 anys que estic vivint aquí, molta gent que es dedica a l'agricultura són gent gran, no sé si tenen ajuts, si tenen un suport per part de l'administració, si aquesta gent compta amb una generació
als seus fills o familiars que es pugui fer càrrec de tota aquesta feina que fan. Bé, jo quan parlava de projectes forestals, vull dir, per exemple, aquí al costat del Berguedà ja fa uns anys es va engegar una cooperativa són tota una sèrie de forestals que es dediquen a recollir llenya, fer pèlets, fer tota una sèrie de gestió de la massa forestal. És pensar sortides que puguin haver-hi, és a dir, no tots els boscos són comunals i la gent va a buscar la llenya. Llavors, què passa? Que no tens ramaderia que vagi netejant els boscos, no tens tota una sèrie de gent que hi treballava fa anys i molta gent als boscos comunals tampoc els utilitza ja. Llavors tot això s'acumula. Es poden pensar, pot ser una empresa, jo no entendré ara una SL, no? Però vull dir, pots pensar en projectes de l'àmbit forestal, no? Vull dir, era una proposta com de que pots tenir aquí un nínxol d'una professió que és per tot l'any, no? Vull dir que pots treballar tot l'any. No sé si voleu contestar la segona pregunta. Amb el tema del relleu generacional, jo no soc cap experta del tema, però al Pallars Sobirà, per exemple, hi ha l'escola de pastors que sé que estan fent una gran feina per intentar fer accessible totes aquestes feines a persones que no són fills d'ara i hi ha un tema a resoldre amb l'accés a la terra, que és molt difícil si no vens de família pages a poder accedir, hi ha gent supermotivada a engegar projectes i els està costant com crear aquest vincle. Aquí a Cerdanya sí que no fa... És a dir, la gent que vol viure de la terra que no és aquí normalment no té accés a terres i sí, hi ha un envelliment, però potser tenim aquí un tècnic del Consell Comarcal d'Agroalimentari que potser ens podria respondre millor si m'equivoco, però molt relleu generacional tampoc és que n'hi hagi, no? O està així, no? Espera, que no entenem. Avui ja en parlàvem i, de fet, aquest any ha sigut una excepció, hi ha hagut 11 noves incorporacions, però es portava uns anys passats on realment les noves incorporacions eren de 2 o 3, de joves, que era molt fluixa, no? I també principalment és un problema per accés a la terra, és a dir, Cerdanya és una comarca petita, és complexa i no són relleus que són herències, no són noves incorporacions de noves gestions de la terra, sinó que venen més per un relleu de la mateixa línia successòria. Però aquest any no ha sigut una excepció, s'haurà de veure si es confirma o no, o són casualitats. També, lligat a això, hem de dir que durant la pandèmia l'agroalimentària va ser l'únic sector que es va mantenir i que és interessant és això, no? D'empoderar-los i donar una visibilitat, no? perquè són els que estan allà al peu del canó, no? Vull dir que i s'ha mantingut així com altres sectors no van poder obrir, van tancar, van fer mans i mànigues evidentment, però és l'únic sector que es veu que s'ha mantingut. Jo, sobre el tema de la gent, se m'escapa molt. Sí que m'ha vingut de tipus reflexió que si parlàvem d'individualisme, jo crec que a nivell social hi ha un supertema com la gent gran, perquè deu ser tot un tema, no? L'aïllament en un poble, en una situació de dependència, doncs crec que és complicadíssim, però jo no en sé més. En aquest sentit també hi ha respostes cooperatives que s'estan duent a terme, com la cooperativa del Lluçanès o la cooperativa del Bages, que s'agrupen diferents gent gran per donar-se servei mutu en temes més de dependència. Hi havia una mà aixecada allà. Tinc el micro? Sí. Crec realment que el tema del cooperativisme forma part del nostre ADN, almenys l'ADN cultural, no?
es va demostrar, per exemple, el 2017, i fujo ara de qualsevol connotació política, no? Sinó el que vam ser capaços d'organitzar-nos, no? Davant d'una il·lusió que hi havia col·lectiva, no? De fer coses com la defensa de les escoles, de muntar caixes de solidaritat per si la gent pensionista es quedaven sense les pensions, coses increïbles, no? Que va sortir de forma generació espontània, no? Perquè no hi ha ningú que organitzés tot això. Per tant, crec que realment ho tenim. Què ens faltaria aquí? La il·lusió. No? N'hem parlat en diferents moments, no? La il·lusió que se'ls ha tret als adolescents, la il·lusió que s'ha tret a les associacions, i en aquest moment el que hi ha en comptes d'il·lusió és el discurs de la por, no? I a més, no en sortim d'un que ja n'entra un altre. No? Llavors, doncs, clarament ho heu dit, no? Que hi ha aquí, ja hi ha idees, hi ha somnis, hi ha projectes que ja estan arrenglerats, no? Per aquesta economia circular o aquesta visió regenerativa. Són com espurnes, i ara el que hem de fer, no? El gran repte és com atiar el foc d'aquestes petites espurnes que hi ha per recuperar aquesta il·lusió col·lectiva. No sé si compartiu aquesta idea o com veieu, no? Realment que davant de tanta por que s'està creant, no? La mateixa crisi climàtica, que en comptes d'il·lusionar-nos ens paralitzem. Com trenquem això? Bueno, clar, és que són com les dues possibles respostes, no? Jo segueix pensant que el tema de suport, o sigui, una qüestió és organitzar-te a nivell cooperativa, l'altra és, si no és cooperativa, enxarxar-te amb altres projectes, crec que és bàsic, si tenir el suport d'altres persones que estan duent a terme projectes semblants o que amb els que pots col·laborar, i això crec que és bàsic per sortir d'aquest discurs de la por, perquè si ens quedem mirant els mitjans de comunicació, entrarem en la roda de la boira paralització. Llavors, de dir, bueno, on més puc nodrir-me, no? Començar a alimentar el meu esperit d'altres mirades més en futur, en visió de futur. És a dir, si no m'alimento i em quedo en aquesta roda, doncs és evident que la resposta física és la de no faig res perquè ningú m'ho està recomanant, m'està dient que no faig res i que això és una merda. Llavors, crec que això, obrir mirada i veure com organitzar-nos. Aprofito que abans m'ho he dit per dir que tenim un col·lectiu de dones entrenadores de Cerdanya que fa uns anys que funciona, que ens estem com reactivant i que aviat farem una trobada i crec que en aquest context dir-ho, perquè precisament el que busquem és això, és mirar de compartir reptes comuns i sortir com de la roda del dia a dia de l'estrès i també de la roda aquesta de la por que comentaves. No sé si estic responent al teu superrepte, però bueno, és el que m'ha dit. I també dir que potser a vegades ens pot reconèixer, no? Saber que el del costat teu també està fent coses i que potser, és a dir, és perdre la por a compartir, no? Vull dir que el fet de que ostres, si li explico l'altre el meu projecte me'l prendrà. No, però és que potser si li explico i col·laborem el farem més gros, no? I podrem donar al territori o podrem donar allà on visió una vida millor, no? Vull dir, perquè ara mateix, jo què sé, les pletes tancades tot l'any o que no hi hagi nanos a les escoles és molt trist. Llavors, què vols? Vols caps de setmana plens de gent o vols que tot l'any tinguis, no? Llavors potser la manera d'aconseguir això és mirant què està fent la gent, o un que té dificultats, el que deia, no? Arribo aquí, vull emprendre i no conec a ningú. Ostres, potser si hi hagués gent que ja està en una associació o que saps que pots anar a un consell comarcal a promoció econòmica, sí, però tens tota una sèrie de serveis. Però saber què fan al teu voltant i atrevir-te a donar el pas, anar-los a conèixer i ajuntar-te per col·laborar, potser t'ajuda, no? I tu el que deies, vull dir, es va demostrar que tots junts podem fer moltes coses, no? Llavors és pensar que per què no a escala més petita també, no cal fer-ho molt gros, però bé. Per una mica l'objectiu de la xarxa Pirineu és aquest, com trobar-nos, fer-nos preguntes, compartir, veure quins recursos podem compartir entre nosaltres i també fer xarxa, que és molt difícil aquí en un territori de valls, de comunicacions que no propicien sinergies entre les nostres valls, sinó que totes les comunicacions estan fetes cap a les centralitats.
però és l'objectiu que tenim. I no sé, en temes privats també pensava que també hem de conèixer molt bé el territori i amb aquest desànim que parlàvem abans, no? I veure quins recursos tenim, perquè sí que sí. Vull dir, a part d'estar dins del Pirineu, també soc arquitecte i amb tot el tema de la gestió forestal i que ara estan caríssims els materials de construcció tot arreu, hi ha una crisi molt bèstia, doncs anem a pensar, no?, què podem fer. Tenim boscos per gestionar, hem de començar a construir tot amb fusta, veure quina indústria ens fa falta per fer això i resoldre diverses coses alhora i treballar una mica totes plegades amb el mateix. Vale, i una última pregunta. Hi havia una pregunta per allà. Una cosa, lligat a això que estava dient, existeix una oficina com d'acompanyament a la persona que ve de fora i es vol instal·lar i vol muntar un negoci petit, gran, vol ser pagès, vol ser productor. Abans estàvem dinant amb la Roser, amb l'Enrique, amb la Maria, i la Roser comentava que, ostres, és complicat si vols ser pagès demà i no ho has sigut mai. Si ho has mamat a la teva família és una mica diferent, però si no ho has fet mai i vols dedicar-te a això, es veu que el primer any o el segon és molt dur i aquesta gent a vegades ho deixa perquè se sent sola. Doncs existeix un tipus d'oficina d'atenció que no sigui la Cambra de Comerç de turno o l'Oficina de Promoció Econòmica. Em refereixo a una família que vol venir a la Cerdanya. Una de les barreres és desconeixement de la Cerdanya, que les escoles ho fan molt bé. Desconeixement d'accés a un habitatge que no sigui una breta. Existeix això? Té sentit? M'explico o no? No és només empresarialment parlant, sinó a nivell d'estil de vida, tot el que té a veure amb muntar la teva vida a la vall de la Cerdanya, a la vall de l'Enesque o a la vall d'Aran o Pallars. Aquí a Cerdanya no existeix, és a dir, sí que des del Consell Comarcal hi ha diferents tècnics que assessoren en diferents àmbits, però clar, tu parles més, seria com una casa d'acollida, no? Que puguis anar allà i veure una mica què pots fer o en el moment en què necessitis tinguis un acompanyament, no? Potser. Vull venir, com ho faig? Perdó? Com que puguis dir vull venir, sí. Com ho faig? Subir el projecte d'un llistat, el projecte de l'antena. S'ha comentat de l'escola Postors. Sí, a mi, el Pallars em sona que qui assessoren tots aquests temes quan algú vol dedicar-se a la pagesia, diria que és la cooperativa agrària del Pallars. Hi ha gent que t'acompanya amb això, a veure quines infàcies pots demanar, etc. I l'escola de Bastos crec que també, però no sé si això s'hauria de fer des d'una altra banda. Sí, no, potser és interessant, no?, que ara està començant a emergir tot el tema del cooperativisme de l'habitatge, no sé si s'ha relacionat aquí també. Relació no vam fer fàcil a poder realment fer el salt, perquè hi ha com moltes barreres imaginàries segurament, de fer el salt a venir. Estem dient que aquestes regions s'estan despoblant, la tendència és que tenim 300 pobles que estan morint, que el Pirineu és una de les zones més afectades, potser és de les que menys versus la resta, però també ho està patint. Llavors, el gran problema, un dels problemes que des de fora es veu és barreres, és que en què em dedicaré a treballar, on puc tenir uns fills si tinc fills, aquest tipus d'aspectes i si em vull dedicar a la pagesia, tinc una bona escola que t'ensenyaran a fer de pagès la teoria, però la pràctica real local, del territori local de Cerdanya o de la Vall d'Aran és inclús una mica diferent. Que a vegades potser és gent que ja és pagesa d'aquí, que t'ajuda, o és pastora d'aquí, que et recolzen. És per saber si existeix o no existeix. Una oficina d'acompanyament. No, però jo crec que també te'n vas a Barcelona i tampoc ho trobes això. Vaja, vull dir que... Ja, però Barcelona no té aquest problema. Barcelona aquí sobre la gent, i falta. També pots tenir problema de trobar habitatge, de tot. És a dir, no existeix això. No és un preguntable. Sí, no. A mi m'han vingut a cap dos projectes ara, compartir, no es donen resposta tan completa i global que tu dius, però crec que poden ser interessants. Un és un que va posar en marxa una cooperativa d'Andalusia que es diu Alma Natura. El projecte es diu Hola Pueblo i el que fa és acompanyar persones que volen anar a viure als pobles a muntar un projecte emprenedor.
Llavors els ajuden a buscar habitatge, a detectar quins són els pobles que estan com més preparats per acollir aquestes persones i buscar habitatge i acompanyar-los com un procés formatiu i de normalització per muntar els seus projectes. I em consta que han fet coses al Pirineu, diria que més a Osca, però no sé si a Catalunya també. Crec que són projectes interessants per conèixer, que es finança amb partides de RSP de les empreses, és a dir, buscant el finançament amb RSP i així és com es porta a terme. Suposo que amb el meu suport institucional. I després ahir vaig conèixer, i no el puc aprofundir molt, però un projecte que crec que té molt potencial, està ara mateix en un procés de crowdfunding, que es diu Masies per Viure. És una aplicació per posar, si tu vols anar a viure a una masia, trobar altres persones amb qui constituir una cooperativa d'habitatge en aquesta masia. No us puc explicar molt més perquè està en un moment molt recent, però crec que ja que estem en un procés de crowdfunding, és interessant que ho mirem i també veure si podem fer la nostra aportació. Laura, aquí hi ha més gent que vulgui dir una cosa? Sí, sobre el tema. Això, jo sé que hi havia des de l'Antider, havien tret el projecte d'antenes d'acollida, el projecte que l'objectiu era aquest. L'únic que el van fer crec que des de l'Alt Urgell, però no sé si va tenir sortida. És que el Pallars Sobirà ho hem intentat tirar endavant, però per ara no s'ha fet. I l'objectiu era aquest, saps? Fer com una antena de dir, ei, vols pujar cap aquí? Doncs fem que tinguis un suport, no? Que puguis fer totes les preguntes, ajudar-te a trobar habitatge, arrelar tot el territori. Vull dir que la idea hi ha una guia que la pots trobar a internet que és molt xula, l'únic que falta com tirar endavant. Gràcies. Júlia, no sé si volies comentar. No, bueno, que jo sàpiga no existeix res així de preguntar. I de fet és molt trist perquè, no sé, crec que hi ha moltes més subvencions i ajuts per muntar cases rurals que per rehabilitar els pobles i que té un accés a l'habitatge digne per tothom. Hi ha l'associació Micropobles, que moltes segurament les coneixeu, que també estan movent moltes coses en relació al repte de despoblament, sobretot en els pobles de menys de 500 habitants. I hi ha un projecte en com acompanyar sobretot a persones refugiades a habitar en pobles petits. Vale, doncs anirem a l'última pregunta que us faré. Vale. Que falten 5 minuts i ja, sé com sé. Hola, bones. No, és que res és perquè per completar la conversa que havíem tingut amb el Marc, veient que el nínxol, diguem, d'ocupació en el sector agrari sembla que ha de ser un dels possibles eixos de creació de llocs de treball a la comarca, veient que molts joves de la comarca fins aquí se'n van, ja sigui per desil·lusió, per falta de motivació, perquè a casa els hi han dit dedica't a qualsevol cosa menys això, sigui pel que sigui. Si fos fàcil, jo crec que ja es quedarien, perquè les condicions de vida a la Cerdanya jo crec que són bones, i si més no potser menjarien un temps i després tornarien. Però què ens estem trobant amb les dades que ens han explicat avui? Doncs que la mitjana d'edat del sector pagès és de 70 anys i que tenim molt poques incorporacions. Llavors parlàvem quina és la manera d'ocupar o de crear o de potenciar aquest sector primari. I es deia, hi ha molta gent amb il·lusió que ve de la ciutat pensant en un projecte per tirar endavant aquí a la comarca. La meva reflexió anava en el sentit de dir sí, molta d'aquesta gent arriba, gent que ve de l'escola de pastors, amb un món bastant idealitzat, un món rural bastant idealitzat, i en 1 o 2 anys s'estavellen, perquè no és fàcil de poder sobreviure amb aquest tipus d'activitat. És a dir, llavors, perquè si no, no passaria el que està passant. Llavors, el que estàvem dient és, ostres, potser estaria bé, hi ha un concepte que són, com el que es diuen, espais test, que són uns espais d'acompanyament agrari, d'iniciatives agràries, en què acabes definint una mica el teu model empresarial vinculat al món agrari,
on et fan acompanyament, t'ajuden a definir un model de negoci, perquè el que està clar és que el món agrari necessita modernització, necessita I+D, necessita nous productes. El model de casa de pagès d'abans, amb tota la família dedicant-se a l'activitat ramadera o agrària, ja no existeix, o sigui, d'això ja no cal que hi pensem, no? Hem d'anar a aquestes noves formes que vosaltres esteu plantejant, col·laboratives, cooperatives, però tot això necessita repensar models que primer, quan tu penses en col·laborar és perquè tu ja tens les teves primeres necessitats bàsiques cobertes, llavors ja et pots dedicar a aquests processos, perquè el teu estat anímic, el teu estat personal ja t'ho permet. I el que estàvem parlant justament amb el Marc és això de dir, ostres, si a altres llocs existeix, doncs sabeu com aquests espais que a vegades mentre estàs treballant durant 5 anys l'administració et deixa una oficina, un espai gratuït per fer teletreball, doncs per què no intentem imaginar aquest mateix model en l'àmbit agrari, de dir quina finca mínima necessito, quin cultiu és viable, quin producte amb valor afegit em puc treure, com necessito comercialitzar-lo, tenim molt ben contextualitzat tot el tema, costos, tot el que en els primers 3-5 anys fa estalviar les empreses. Si volem que hi hagi, ja deixant de banda que tinguem l'habitatge i tot l'altre solucionat, si només ens fixem en això, que tot l'altre són grans reptes. Una mica el que hem parlat és això. Doncs queden 2 paraules. Ser conscients que són de Singapur i hi ha una altra xerrada. No, jo anava també per aquest canvi una mica, no sé si sembla que estem aquí demanant una exclusió, però és veritat que jo porto aquí un any i també vaig arribar, encara tinc les ganes, però vaig arribar amb moltíssimes ganes de fer coses, vaig trucar al Consell Comarcal, tot el món, tothom que vaig veure que podia estar fent les coses que jo vaig fer sempre, la lluna tèrmica de cases, i em vaig trobar en paret, tras paret, llavors, no sé, jo crec que sí, que una mica alineat amb el que s'està dient, no crec que sigui responsabilitat de ningú en particular, però sí que hi ha una mica potser d'apertura, no sé com dir-ho, sí que vaig trobar a Barcelona que hi havia una organització a Barcelona Activa que fan coses d'emprenedoria, emprenedoria a Barcelona. Jo crec que una cosa així a la Cerdanya seria impressionant, no sé si hi ha alguna cosa aquí de l'administració que voldria muntar, seria impressionant. Una cosa així que sigués la gent que ve, que té idees, que té ganes i de començar a fer-ho, no sé. Gràcies. Hola, jo tinc no sé si aportació o pregunta, però heu parlat molt d'aquest individualisme que hi ha aquí a la comarca, que jo crec que també l'ajuntaré una mica amb passotisme i una mica de desil·lusió de la gent que som d'aquí de tota la vida i que veiem que realment és una comarca on no existeix aquesta visió de gent associativa, no existeix la visió del cooperativisme. Com creieu que tot aquest necessitat que ens ha caracteritzat sempre, com creieu que això al final es pot revertir i es pot acabar tirant cap a altres tendències i trencar amb aquest món de muntanya i d'individualitats que hem parlat abans, que realment ens ho posa difícil en el futur. Gràcies. Doncs, si us sembla, podem acabar amb aquesta pregunta i deixarem pas a la següent. Jo pel que he anat veient amb la meva feina et podria dir que el bàsic seria l'educació. És a dir, si tu des de l'escola ja estàs ensenyant al teu fill, els nens que hi siguin, nens i nenes, a col·laborar i a no mirar només per ells, seria el bàsic. A nivell més general, jo crec que la gent quan veu que una cosa funciona s'hi apunta. I és anar poquet a poquet i anar picant pedra i anar veient que hi hagi exemples. I crec que dins hem d'aprofitar també aquest individualisme, aquest egoisme també a vegades que és de l'ésser humà, que és que si una cosa és bona per nosaltres, per què no tirar-ho endavant? I si veus que col·laborant o fent una cooperativa o fent, no ho sé, saps? Vull dir, una col·laboració, una mancomunació de serveis entre ajuntaments, per comprar eines comunes o entre
tot això t'ajuda i ajuda al territori i ajuda a que hi hagi millors oportunitats, potser contagiaràs a l'altre costat, no? Que a vegades és el boca a boca i el que digui que una cosa funciona. Sí, jo no tinc ni idea de com respondre, però sí que m'ha vingut una cosa que és com que també tenim aquesta separació invisible entre les persones d'aquí de tota la vida i les persones nouvingudes. Jo com a nouvinguda doncs, ho he viscut, al final vas coneixent a tu poble i acabes xerrant amb gent, però al final hi ha una distància, no? I és molt més fàcil connectar amb altres persones nouvingudes, també per proximitat de necessitats i d'inquietuds, però que potser seria molt bo veure com buscar aquests punts en comú, perquè igual aquesta desil·lusió de les persones que porten aquí tota la vida, si l'ajuntem amb la il·lusió de la persona que ha parlat just abans, no? Que ella venia amb il·lusió i se'l va anar enfonsant, doncs seria molt interessant poder-ho anar-hi, però no sé com. Sí, no sé tot el que heu dit i jo crec que al final és generar espais de trobada i trencar una mica amb les diferències, conèixer-nos i veure que segurament la persona del costat tenim moltes coses en comú i podem saber espais com l'Etxes Pirineu també, que si tenim interès el correu electrònic és pirineu@etxes.cat i ja estarem encantades de rebre-us i de vosaltres. Doncs moltes gràcies per aquesta taula rodona i poder aportar i facilitar més oportunitats i il·lusió, no? Des dels nostres llocs de forma col·laborativa. Gràcies. Gràcies. Merci.